A mi m'ha fet molta il·lusió rebre això, tota vegada que, esclar, jo sóc un barcelonenc d'adopció, perquè jo només fa 11 anys que sóc aquí, que va ser quan me vaig jubilar i vaig venir aquí, i vaig tenir la gran sort de que a mica em van anar obrint portes. A mi m'ha servit per no envellir-me, o sigui, envellir sí, però no fer-me vell, no sentar-me davant de la tele, anar fent coses, i mira, d'aquesta manera, pues, el poble pues, em coneix, jo els conec a tots, i m'ha agradat moltíssim que avui m'hagin donat aquest pont de plata, que és, bueno, amb el significat de reconeixement d'haver col·laborat tant pel poble, i el que penso col·laborar si no la dic jo. Hi ha una cosa que jo he dit quan me l'han donat, que si algun dia es dona un pont d'or, aquest pont d'or s'ha de donar a la meva dona, perquè el que m'ha aguantat ella durant aquests anys, que moltes vegades la feia anar amunt i avall i tot plegat, també se'l mereixeria. És broma, però és veritat, és un reconeixement que les dones ens s'han d'aguantar moltes coses. I d'aquest Besalú medieval, què és el que tu destacaries que t'agrada més? Mira, jo no et puc dir mai què és el que m'agrada més del Besalú medieval, per una senzilla raó, que com jo me'n cuido dels italians, pràcticament no veig res. M'ha agradat molt, perquè hi he pogut veure una mica, els falconers, m'han agradat molt. Els italians aquest any a mi m'agraden més que els de l'any passat, les coses on siguin. Però no he pogut veure res més, no he pogut ni veure la lluita d'allà baix a sota el pont. No. És que, esclar, els que estem lligats ens passa el medieval sense haver vist res. O quasi res, vaja. Com a mínim aquest sopar ho estàs gaudint? Ara sí, ara estem sopant tots els companys per després anar a fer la forja nocturna a la plaça de la Llibertat o de l'Ajuntament, digue-li com vulguis.